Aquest espai tan gran estava dividit en tres patis. Aquests arbres en aquell temps ja existien, em sembla que n'hi havia dos o tres més, i aquí jugàvem a futbol, era la nostra distracció. I ens feien anar a missa, i tenies que anar a confessar cada setmana, que ens els inventàvem perquè ja podies quins pecats podíem fer. No? Són els records que conserva el Josep Maria de la Casa de la Caritat, el centre de beneficència que estava situat on ara hi ha el MACBA i el CCCB, al barri del Raval, i on el Josep Maria va viure des dels 10 fins als 17 anys. La meva història és que el meu pare, el quedar viudo, es va atabalar, no? Vull dir, no va poder suportar. Llavors els hi va córrer de portar-me aquí, com ja no sabia que estàvem ben cuidats. Com ell, centenars de nens i nenes van viure a l'hospici durant l'època de la postguerra, perquè eren orfes o perquè els seus familiars no se'n podien ocupar. D'aquella època guarden moltes històries. Jo t'escrivia poemes. Era molt guapa, eh? Guapa. Ara s'ha engreixat una mica, però era un figurí, eh? Jo era una nena molt, molt carinyosa, que necessitava molt carinyo i tot, i això no ho tenia. Però dintre de tot jo era una nena molt, molt calladeta, perquè era cantora, les cantores sempre estàvem una miqueta més mimades. A mi sempre em tocava castigat. Tenies que rentar les taules de marbre, amb paper de diari, perquè no hi havia lletrats. D'això ja han passat més de 60 anys, però les anècdotes de l'escola continuen fresques a la memòria. Cada dijous, des de fa més de 10 anys, un grup d'antics alumnes de la Casa de la Caritat es reuneix per veure's, posar-se al dia i recordar la infància que van compartir. Este apoyo mental y mutuo es lo que nos hace venir a estar juntos. Intento que no se interponga nada en mi camino para poder venir aquí. Sea una hora, sea hora y media, pero vengo. Bueno, Andrés, ¿nos vamos ya? Hasta la próxima. Venga.